L'equip sènior del Club Bàsquet ABPAF, que va aconseguir l'ascens a Copa Catalunya, ha rebut un reconeixement per part de l'Ajuntament. L'equip que entrena Cristian Ruiz ha recuperat una categoria que feia 10 anys que no tenia. Avui celebrem el vostre ascens a Copa Catalunya, en la darrera temporada 22-23. Evidentment això és un èxit de club i és també un èxit per la ciutat. Donar l'enhorabona al club per aquesta feina que du a terme al capdavant de tots aquests joves de la ciutat. Agrair el primer de tot doncs, a l'equip, que la temporada passada va ser una temporada esplèndida, fantàstica, i vam ser capaços doncs, de culminar-la amb aquest ascens esportiu. Com a activitat esportiva del club doncs, és molt remarcable perquè no aconseguíem un ascens des de feia més de 20 temporades, la qual cosa doncs, un gran reconeixement a tots els jugadors que va formar part de la temporada passada i animar-vos doncs, a seguir en la mateixa línia aquesta temporada amb una categoria superior i amb objectius doncs, una miqueta més ambiciosos cada vegada. Un club amb més de 60 anys de història, per tant un bagatge, una trajectòria importantíssima i sobretot un bagatge lligada intrínsecament al que és la ciutat de Figueres. I per tant nosaltres com a Ajuntament el que ens toca és, ho deia l'Oriol i sempre ens ho recorda, ens toca fer els deures, ens toca fer els deures en forma de tenir unes infraestructures esportives a l'alçada d'una ciutat de 50.000 habitants, la segona ciutat de la demarcació, com és la ciutat de Figueres. El sènior de l'ADPAF és un equip jove amb una mitjana d'edat d'uns 25 anys. Debutarà a la nova categoria el 23 de setembre.